S'aproxima l'època de la recollida de l'oliva i, per tant, també el moment de produir l'oli. Per aquesta campanya, la cooperativa del Camp de Formentera comptava ja en tenir el trull. En novembre de 2023 van començar a fer fonaments i a posar hormigons. De moment, l'únic que han pujat és l'estructura de ferro, i quan van acabar de pujar l'estructura de ferro s'aturaren i fa 6 mesos que aquí no s'ha fet res més. L'empresa encarregada de les obres ha justificat aquesta paralització amb la necessitat de retarifar les feines. Diu Traxa que no era executable, que no es podia executar aquell projecte, que s'havia d'encarregar un projecte nou a Traxatec i que es veu que no ha hagut una comunicació en su consell massa bona i que no s'han acabat d'entendre. Un any més i do, els productors d'oli hauran de portar les olives a Eivissa, amb tot el sobrecost que això els suposa. Com cada any, uns gastos addicionals, una pèrdua de qualitat en el nostre oli i que un any més seguim igual. El Consell de Formentera assegura que hi ha pres cartes en l'assumpte. Juntarem tècnics i a l'empresa, a veure si podem arribar a alguna solució, perquè l'ideal seria que ho acabés fent la mateixa empresa que ho tenim fet, el que passa és que el que no podem tenir és un sobrecost massa gros, perquè això ve pagat per fons líder i si no ho tindríem que pagar com a Consell Insular. Des que s'adjudiqui novament el projecte, el termini d'execució serà de 4 mesos.